Recull de consells que t'ajudaran a millorar la teva concentració. Número 1. Estigues motivat. La molta motivació fa tenir molta concentració, directament proporcional. Número 2. Si menges abans d'estudiar, que mengis lleuger. No et posis aquí, no t'atiborris de menjar. Ves hidratant-te amb la teva ampolleta d'aigua, amb la teva infusió. El cervell necessita hidratació. Posa el mòbil en mode avió, no te despistis. Que no hi hagi sorolls al teu voltant, que tinguis un ambient de tranquil·litat i de pau. Que la temperatura de l'habitació sigui adequada, això farà millorar la teva concentració. Que hagis dormit bé, que hagis descansat bé, molt important per la teva concentració, i no t'aixequis a picar entre hores d'estudi. Evidentment, a banda de tot això, recorda fer les nostres sessions de meditació prèvies a l'estudi i amb això hi ha concentració al 100%.